papis i mamis, com porteu estos dies? La veritat és que ja comença a notar-se, ja portem 2-3 dies sense eixir i vulguis o no, els xiquets també ho noten. Estan més moguts, estan més actius i és que per naturalesa els xiquets necessiten activitat, necessiten xoc, necessiten moviment. Així que he decidit fer una sessió un poquet especial avui. Anem a fer una sessió d'educació física. El que estiguem dins de casa no vol dir que no puguem moure's. Així que vos vaig explicar què material necessiteu, coses molt senzilletes que podeu trobar per casa i després vos explicaré una sèrie d'exercicis i farem una sessió d'educació física, més aeròbica i més ballaeta. I ara vos vaig a deixar una rutineta més mogudeta, aeròbica, per a que es muguen i ballen i s'ho passen de categoria. Anem allà. I got this feeling inside my bones. It goes electric, baby, when I turn it on. Off from my city, off from my home. We're flying up, no ceiling when we in our zone. I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body, it drops. Ooh, I can't take my eyes off of it. Been so phenomenally. Come on, I go, baby, rock it. So don't stop. Under the lights, when everything goes, nowhere to hide when I'm getting you close. When we move, well, you already know. So just imagine, just imagine.
can't stop the, I can't